Bona nit. El nou reglament municipal de participació ciutadana ja té llum verda. Així ho ha aprovat el ple de l'Ajuntament del mes de març. El nou text substitueix el de fa ara 10 anys per adaptar-se als canvis socials i polítics actuals. Entre les novetats destaca poder participar més de forma individual i a partir dels 16 anys. A més, s'ha aprovat una proposta de Terrassa en Comú per iniciar un procés d'implantació d'una plataforma digital de participació ciutadana. En parlem de seguida, abans però, el sumari. Concentració al Raval de Montserrat contra l'expulsió de refugiats sirians. Durant l'acte s'ha desplegat un mural on s'han escrit missatges de suport als refugiats. El Terrassa rebrà aquest diumenge al CUE, al Mas nou, amb l'objectiu d'allunyar-se com abans millor de la zona de descens. Només serà baixa Xapi Arnau. Aquest diumenge es disputa la tercera cursa per la justícia social amb una modalitat infantil, una per usuaris en cadira de rodes i una altra per la resta de corredors. L'objectiu és recaptar aliments per a famílies necessitades. Terrassa compta ja amb un renovat reglament de participació ciutadana. Neix amb l'objectiu de millorar la qualitat democràtica a la ciutat a través de la cooperació, la coproducció i la coabolació de les polítiques públiques. Aquest dijous se n'ha fet l'aprovació inicial al ple. Terrassa compta amb un nou reglament municipal de participació ciutadana que neix amb l'objectiu de millorar la qualitat democràtica a la ciutat a través de la cooperació, la coproducció, la codecisió i la coavaluació de les polítiques públiques. Aquest dijous s'ha fet l'aprovació inicial al ple amb els vots a favor de totes les forces excepte el Partit Popular. Els ciutadans i les ciutadanes reclamem un canvi en les maneres de fer política, de governar, basades en valors com la proximitat, la transparència, l'eficàcia i el rendiment de comptes de l'administració, una administració que doni resposta als nous paràmetres i demandes socials, que sigui transparent, que sigui oberta i col·laborativa, que permeti la implicació i participació ciutadana en aquells assumptes que generen interès o inquietud i, sobretot, que esdevinguin actors actius a l'hora d'avaluar i compartir decisions sobre les polítiques i actuacions públiques. Esperem que el nou reglament doni resposta a les necessitats i a les reclamacions de la ciutadania de Terrassa que la feina que hem realitzat entre tots i totes permeti una participació ciutadana més real i efectiva, perquè amb una implicació més gran de la ciutadania, estigui organitzada o bé a títol individual o col·lectiva, és garantia d'una major qualitat democràtica en la presa de decisions, el nou text substitueix un reglament que data del 1995 per actualitzar-lo i donar resposta a un canvi en les maneres de fer política. És un document obert i flexible per adaptar-se a les realitats canviants i les noves necessitats socials. És fruit d'un llarg procés de reflexió i participació que ha comptat amb la implicació de 70 entitats i 200 persones. Entre els aspectes més novedosos, obre la participació individual, rebaixant l'edat mínima de 18 als 16 anys i reforça la de les entitats i col·lectius. També facilita les intervencions de la ciutadania en els òrgans municipals i millora els instruments i mecanismes de participació. A més, potencia l'audiència pública com a espai de debat, es millora la qualitat dels processos de participació alhora que fomenta l'educació en la participació i la democràcia, així com les accions per al suport de l'associacionisme i el voluntariat. Una comissió d'impuls i seguiment vetllarà per al desenvolupament i el compliment del nou reglament. Formada pels grups municipals, representants d'entitats, ciutadania i personal tècnic municipal, analitzarà la participació a la ciutat per detectar-ne les mancances i poder actuar en conseqüència. No podem, per tant, donar suport a aquest reglament de participació i no únicament per aquesta falta d'acceptació de les nostres més de 140 esmenes, sinó perquè entenem que aquest reglament de participació el que pretén en última instància és substituir la democràcia participativa, perdó, representativa, deixar-la sense efecte i això nosaltres no ho podem compartir. És una, una aprovació crítica i explicarem els motius. En primer lloc, des de la CUP no podem ni volem fer-nos responsables de com s'ha estat duent l'anomenat procés participatiu. Doncs concedirem que s'allunya flagrantment del que per nosaltres és un procés participatiu i, per tant, el que hauria, hauria d'haver estat. Em finsitud verguños que se aprobie que el reglamento sense que está acompañado de una participación real y eso está cuestión de voluntad política. Ciutadans Terras ha incorporado una enmienda en este sentido al reglamento de participación, en la que el alcalde, el tercer año de mandato, deberá realizar una audiencia pública para rendir cuentas sobre sus objetivos del Pla de Govern, los que ha cumplido y las causas por las que no se cumplieron, así como los medios utilizados y su coste. Un altre, un altre deure pendent que dedica en aquest ple per a properes uh, sessions i que ha quedat obert, que és la reorganització territorial de la ciutat, són deures pendents de la qualitat democràtica, tornar a estudiar, tornar, tornar a obrir uh, el meló dels districtes a la ciutat. I un últim deure pendent, i aquest uh, fa molts anys que dura, la reforma, molt necessària del ROM. Tampoc és el nostre reglament, que creiem que queda un llarg camí per recórrer, que hi, havia, hi ha molts aspectes en els que podríem anar molt més lluny per millorar aquesta participació, per fer que sigui una participació molt més directa i amb molt més protagonisme ciutadà. D'altra banda, el ple ha aprovat una proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú per iniciar un procés d'implantació d'una plataforma digital de participació ciutadana. La iniciativa ha comptat amb el suport de tots els partits municipals, exceptuant el PP, que s'ha abstingut. La regidora Marta Montanyola ha especificat que la plataforma digital de participació serà preferentment de codi obert i que abans del proper estiu caldrà iniciar l'estudi de les diferents opcions tecnològiques. La proposta inclou també les esmenes presentades per la CUP per garantir l'accés al sistema de tota la població i perquè la mesura no vagi en detriment de la participació presencial, sinó que actuï com a complement. La sessió plenària d'aquest mes de març ha donat per molt. També, per exemple, l'Ajuntament reclamarà al Ministeri de Foment més diners per acabar el tram d'Olesa-Vila de Cavalls de la B40. La proposta de l'equip de govern ha comptat amb el vistiplau del Partit Popular i Ciutadans en la majoria dels punts. En canvi, Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP han reclamat repensar el model de mobilitat. L'Ajuntament de Terrassa demanarà al Ministeri de Foment que incrementi les dotacions econòmiques per al tram d'Olesa Vila de Cavalls de la B40 perquè pugui entrar en servei el 2018 i que acceleri l'estudi del tram entre Terrassa i Sabadell perquè el quart cinturó no finalitzi a la rotonda de Can Roca sinó que connecti amb la C58 a través de la ronda oest de Sabadell. A més, li reclamarà que l'estudi informatiu de la prolongació tingui en compte les necessitats de mobilitat eficient i sostenible, així com mantenir o millorar els valors productius, ambientals, culturals i paisatgístics dels espais naturals de la zona. A la Generalitat li demanarà que intervinguin els informes per vetllar per la seva correcta definició i explicitació. Així ho contempla la proposta de resolució presentada per l'equip de govern i aprovada en el ple de març. Tant PSC com Convergència i Unió defensen que la finalització de la B40 ha de millorar el posicionament estratègic de Terrassa i incrementar les seves oportunitats de desenvolupament. Acabar aquesta infraestructura creiem, creiem que, és, que és imprescindible pel progrés i la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, com en el seu dia ho van ser el cobriment de la Riera del Palau, l'actual Ram La Degra, l'endegament de la Riera de les Arenes, el soterrament de la Renfe o la recent prolongació de la línia dels ferrocarrils. Per tant, entenem que si realment el que pretenem és generar riquesa, i quan dic riquesa és generar llocs d'ocupació i per tant que la gent pugui tenir més treball i per tant començar a sortir de forma còmoda i ràpida d'aquesta situació d'atur que tenim actualment a la nostra ciutat, aquesta infraestructura se'ns eh, endivina com una infraestructura totalment imprescindible perquè això es pugui dur a terme. Partit Popular i Ciutadans han defensat també la infraestructura perquè la consideren totalment necessària. Amb tot, el PP ha criticat que el text és poc ambiciós perquè no es refereix explícitament a l'acabament de la B40 fins a Granollers. Ciutadans ha lamentat que hagi estat el Ministeri de Foment i no els agents del territori els que han pres la iniciativa. I des del Partit Popular de Terres entenem que és molt ridícul, que quan s'agafa el cotxe a l'altura de la carretera Matà de Pere eh, i s'acaba una rotonda de 5 metres de diàmetre a l'altura de Vilacavalls i no podem enllaçar amb la C-16, ni podem arribar eh, fins a Granollers, ni podem arribar fins a Brera, ni podem connectar-nos amb, amb la resta del territori, doncs això és dolent per Terrassa. És dolent des d'un punt de vista econòmic i és dolent des d'un punt de vista de mobilitat dels treballadors. Liderem aquest debat. Liderem les iniciatives que tenen el suport d'agents econòmics de diversa naturalesa, sindicals, universitaris, patronals. i tinguem per dir air una actitud proactiva en, en lloc d'instal·lar-nos a les nostres pròpies, diguem-ne conviccions, que al cap i a la fi doncs, bueno, ens, ens, porten a la situació que tenim ara, una infraestructura gairebé ben gestida i que tothom dona per fet que s'ha de fer i que s'ha d'acabar d'una vegada. Una visió radicalment oposada és la que han mostrat les tres formacions d'esquerres a l'oposició. Tant des de Terrassa en Comú com des d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP, consideren que aquest model ha caducat i no és garantia de res, ni d'una millor mobilitat ni d'un major desenvolupament econòmic. Proposen repensar-lo i liderar un nou procés que generi nous consensos. Volen un model que no respongui als de determinats sectors ni especuli amb el territori i tingui en compte el transport públic, apostant pel tren i les bicicletes. Només Esquerra s'ha mostrat a favor d'acabar el primer tram. El que reivindiquem és passar pàgina d'una vegada per totes en relació a aquesta infraestructura. La divisió funcional per trams, que avui vosaltres esteu defensant, aquesta dinàmica de si no, no avancem i hem de fer tramets, és el que al final altera clarament la capacitat d'analitzar l'impacte de la via i per això és tan important no centrar el debat en el tram Abrera-Terrassa i si s'acaba o no s'acaba aquest tram. El que cal és centrar el debat sobre la infraestructura, la funció i la titularitat, que són tres elements que són fonamentats per al futur del Vallès. La proposta que fa Esquerra Republicana és una proposta que va en contra dels seus principis i del que ha defensat sempre però crec que tinc la sensació que som l'únic partit que ha intentat moure's per generar un consens davant d'una infraestructura que està a mitja acabar, acabem-la i no acabem la Can Roca, ni a la Ronda del Vallès, connectem-la amb la C-58 i la C-16. Escolti, el territori ja es mourà un cop Terrassa estigui connectada, això és terrassenquisme també i això és lideratge, un cop Terrassa estigui connectada ja veurem qui fa. Si sí, la mobilitat no és una qüestió de fluxos, si no és una qüestió d'artèries, de crear més artèries per al vehicle privat, per al transport de mercaderies. La mobilitat té a veure amb una visió de planificació integrada del territori. Perquè al final té a veure amb els desplaçaments que són necessaris per desenvolupar un territori. I segurament és més eficient generar estratègies i planificació territorial que eviti aquests desplaçaments que no infraestructures que els potenciïn. Amb la incertesa de saber si això generarà riquesa per tothom o no. És que, sincerament, sembla un, sembla un despropòsit. Davant del debat generat ha estat el mateix alcalde qui ha defensat el lideratge de Terrassa, aconseguint que la B40 s'inclogui en el pla territorial metropolità i també al seu cinturó ferroviari. Jordi Ballart ha defensat que la unió de l'autovia amb la Ronda Oest de Sabadell és necessària i que després ja es valorarà si cal arribar fins a Granollers. També ha anunciat que buscarà teixir consensos sobre aquest tema en les properes reunions que mantindrà tant amb l'alcalde de Sabadell com amb els de la segona corona metropolitana. On sí ha hagut un acord majoritari, exceptuant el Partit Popular, ha estat en aprovar un seguit de mesures de cooperació davant la crisi dels refugiats. Tots els partits municipals, tret dels populars, han aprovat la proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú, la qual rebutja l'acord entre la Unió Europea i Turquia i promou accions municipalistes de cooperació i solidaritat. Tots els grups municipals, a excepció del Partit Popular, han recolzat en la sessió plenària d'aquest dijous l'aprovació d'un seguit de mesures de cooperació i solidaritat davant la crisi dels refugiats. La proposta, presentada per Terrassa en Comú, rebutja l'acord que els estats membres de la Unió Europea van firmar amb Turquia el passat 18 de març, el qual preveu que els migrants que arribin a Grècia en situació irregular puguin ser retornats al territori turc. El consistori terrassenc coincideix en que aquest acord vulnera alguns dels principis més fonamentals dels drets humans i per això ha expressat també la seva condemna a la manera de gestionar el conflicte per part de la Unió Europea i del govern espanyol ens abstindrem de tots els acords, excepte el primer, que votarem en contra, perquè entenem que aquest acord que vostè demana que que ens manifestem en contra és aquell acord que els governs i les institucions europees, que nosaltres entenem que tenen la legitimitat i la i que tenen i que són dipositàries de la sobirania popular dels ciutadans d'Europa, de, han volgut aquest és l'acord de la vergonya, doncs blinda fronteres i ofereix condicions inhumanes a persones en una situació de risc i vulnerabilitat amb la que ni tan sols podem arribar a empatitzar des de la nostra condició d'occidentals acomodats. Nos sumamos a la denuncia del acuerdo de Turquía con la Unión Europea y reclamamos el cumplimiento de la ley internacional para que estas personas sean reconocidas como personas refugiadas de acuerdo con la ley. Con este acuerdo se pone en evidencia cuál es la verdadera crisis que nos asola, la crisis de solidaridad, de valores y de principios. La Unió Europea és un espai fonamentat en els drets humans, en el seu respecte i en l'estricte compliment de les lleis internacionals que els emparen i protegeixen. Però aquests dies no podem sentir-nos gens orgullosos de les nostres institucions comunes i molt menys dels governs dels Estats membres. És evident que no han reaccionat ni de forma àgil, ni eficaç i encara menys humanitària. Moltes ciutats, pobles i ciutadans estem disposats a obrir les portes per acollir refugiats i no entenem com és que Europa els tanca les portes i construeix murs. Les dades són esfereïdores. 5 milions de siris s'han vist obligats a abandonar el seu país, hi ha un altre punt d'aquest acord que també crec que és molt interessant i que crec que també hauríem de treballar dintre del marc del Consell, que és el tema de la islamofòbia. Tot aquest procés que s'està visquent eh, està produint eh, uns brots islamofòbics en tota Europa que crec que hem de ser capaços de redreçar i hem de ser capaços de fer-hi front. Des de l'equip de govern eh, també pensem, estem d'acord, en condemnar fermament l'acord entre la Unió Europea i Turquia, ja que vulnera els drets humans i posa en risc el dret internacional humanitari. I sol·licitem a la Unió Europea que el derogui. Estem en front d'una crisi humanitària, de la crisi humanitària i migratòria més greu des de la Segona Guerra Mundial. Aquesta iniciativa preveu prendre accions municipalistes de solidaritat i cooperació per fer front des de Terrassa a la crisi dels refugiats. En aquest sentit, la regidora socialista Maruja Rambla ha demanat que la coordinació de les accions humanitàries es porti a terme a través del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. Per la seva banda, Meritxell Lluís, de Convergència, ha vist acceptada la petició del seu grup de Darí Terrassa Terrassa, la declaració del Comitè per l'acollida de les persones refugiades a Catalunya. El retorn del bus del rei al Saló de Plens ha tornat a planejar en el ple de març ha estat arran de la proposta presentada per Ciutadans, reclamant al govern municipal a complir i fer complir les lleis. La formació taronja ha criticat la gestió en aquest cas, denunciant la seva intencionalitat. Un dels punts que més debat ha generat en el ple ordinari d'aquest dijous ha estat la proposta de resolució presentada per Ciutadans per instar el govern municipal a complir i fer complir les lleis. Fent referència a la retirada del bus de Felip VI, el regidor Javier González ha criticat la gestió d'aquest afer i ha denunciat la seva intencionalitat. La proposta hagués pogut ser legítima com a expressió del desig d'una majoria del ple, però la redacció del text aprovat, no ens enganyem, és una clara instigació des del sobiranisme perquè con... perquè condeixi l'exemple en els ciutadans que es pot desbordar amb relativa facilitat l'ordenament jurídic espanyol. La proposta no ha prosperat, ja que únicament ha comptat amb el suport de Ciutadans i del Partit Popular. No obstant això, el regidor del PP, Àlex Rodríguez, ha retret a Ciutadans el fet de no haver actuat amb anterioritat. Què va fer el Partit Popular quan es va aprovar aquella proposta de resolució? Doncs vam informar d'això a l'òrgan competent, en aquest cas la delegació de govern, i vam demanar eh, un informe jurídic al secretari de l'Ajuntament des del qual Aquí volem tornar a agrair la seva tasca. Això és el que s'ha de fer d'abandonar il·legalitat, CEO González, i, i companys de, de Ciutadans. Actuar, a més a més de demanar, òbviament, que es compleixi per part de l'equip de govern, però s'ha d'actuar. La resta de grups municipals han expressat el seu rebuig a la proposta obrint un debat polític entre la legalitat i la legitimitat. Parla amb vostès del bus del rei com un símbol constitucional garant dels drets i les llibertats, de veritat? Vostès entenen com a garant de drets i llibertats la monarquia? Una institució il·legítima triada dit pel règim franquista i que manté privilegis antidemocràtics i anacrònics? Si hem comès alguna il·legalitat, ens direm que ho hem fet malament. I per tant, doncs ja tindrem l'oportunitat de resoldre algo que hem fet malament. No pretenguin instal·lar un principi de legalitat per sobre dels propis tribunals en aquesta casa. En el fons, a vostès el que els molesta és que en aquest moment l'independentisme i especialment el sobiranisme siguin majoritari en la nostra societat. I el sobiranisme i l'independentisme ha pres una decisió eh, de, que no té marxa enrere i que porta a crear, no, no a, a, a negar una legalitat, sinó a crear-ne una de nova. Terrassa en Comú és un, és un grup polític, és una formació que treballa pel canvi. En canvi, un té la sensació que altres formacions el que treballen és per evitar el canvi de Terrassa en Comú, i no som dubtosos d'això, treballem pel canvi, treballem per avançar, treballem per posar les institucions al servei de la gent, eh, per respondre als problemes de, de la majoria social. I a vegades aquesta diferència entre la legalitat i la il·legalitat no és fàcil de distingir i suposo que d'això viuen molts d'aquest ple que són advocats i per això hi ha tribunals, perquè la llei és un referent i admet matisos i interpretacions. Els dos partits de govern, PSC i Convergència, han recolzat només el punt del document que insta l'Ajuntament a rectificar quan aprovi acords amb disposicions de caràcter il·legal. Per la seva banda, Terrassa en Comú, Esquerra i CUP han mostrat el seu posicionament contrari a la totalitat dels apartats de la proposta. Més qüestions relacionades amb el ple. D'una banda, Funerària estudiarà com abaratir el preu dels processos de cremació i inhumació. D'altra banda, el ple ha mostrat el seu suport a les entitats del tercer -se sector i Terrassa serà declarada ciutat feminista a instàncies del sindicat Comissions Obreres. Funerària de Terrassa estudiarà com a baratí el preu dels processos de cremació i inhumació. Així ha estat aprovat de forma unànim l'acord de Junta de Portaveus presentat per la CUP. Per la formació, l'objectiu és oferir plena tranquil·litat a les famílies perquè no es vegin en el compromís d'haver de fer càlculs econòmics en un procés tan dolorós com el dol. Amb aquest fi, Funerària estudiarà la viabilitat tècnica dels tauts de cartró rígid, un servei que podria donar servei tant a la sala de vetlla com a la incineració. D'altra banda, el ple ha mostrat el seu suport a les entitats del tercer sector i ha rebutjat la gestió estatal dels fons procedents del 0,7% de l'IRPF. Ha estat amb una proposta d'Esquerra Més que ha rebut el suport de totes les forces excepte el PP i els matisos de Ciutadans. El text destaca que el nou sistema a càrrec de l'Estat perjudica les entitats d'àmbit local i autonòmic i és una invasió de competències. En un altre punt, Terrassa serà declarada ciutat feminista. A instàncies del Sindicat Comissions Obreres del Vallès Occidental, PSC i Convergència han portat al ple una moció que ha aconseguit el suport total d'Esquerra i parcial de la resta de formacions. Es pretén així desplegar el reglament municipal per la igualtat de gènere, promoure la igualtat, integrar la perspectiva de gènere en el conjunt de polítiques municipals i lluitar contra la discriminació. Amb tot, alguns regidors han criticat la manca de concreció del document. Repassem ara altres temes i propostes tractades en el ple d'ahir, com ara les mesures de suport per a persones aturades majors de 50 anys o bé implantar una plaça d'aparcament per a persones amb discapacitat al cap de Sant Llàtzer. El ple d'aquest dijous ha aprovat per unanimitat la proposta presentada pels grups municipals del PSC i Convergència en relació a impulsar un seguit de mesures de suport i ajudes per al col·lectiu de persones aturades majors de 50 anys. També ha comptat amb el suport unànime del ple la iniciativa de Ciutadans per implantar una plaça d'aparcament per a persones amb discapacitat al cap de Sant Llàzzer. Aquest punt, però, ha generat la discrepància d'alguns partits, els quals han posat en dubte si aquesta qüestió requeria presentar-la com a proposta de resolució plenària. D'altra banda, el grup municipal d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, ha decidit retirar la proposta per a la promoció musical de la ciutat, argumentant que s'està treballant per exposar-la de manera conjunta en el proper ple del mes d'abril. L'última de les propostes presentades en la sessió ha estat la del Partit Popular, en referència a les bonificacions per a famílies nombroses en l'impost de béns immobles. Una iniciativa que no ha prosperat després de que la majoria de grups demanessin la seva retirada, a l'entendre que encara no era el moment de negociar el percentatge de la bonificació. A més, els partits de govern s'han compromès a corregir l'error de forma que presenta el quadre de bonificacions de l'IBI, el qual confon el nombre de fills amb el de residents a la mateixa llar. Per cert que Marc Grau ha viscut aquest dijous el darrer ple com a regidor de Terrassa en Comú a l'Ajuntament. El seu comiat ve donat perquè a partir d'ara es dedicarà de forma exclusiva com a coordinador i cap de gabinet d'en Comú Podem al Congrés dels Diputats. Grau ja havia començat a inicis d'any a fer feina al grup parlamentari d'en Comú Podem en un càrrec professional i no pas electe. En aquest temps ha considerat que no podrà tenir la dedicació que voldria com a regidor del grup municipal i per això ha decidit deixar-ho. El lloc que ha deixat vacant Marc Grau com a regidor serà ocupat pel coordinador del grup municipal de Terrassa en Comú, Òscar Monterde, el qual se l'ha pogut veure al Saló de Plens barrejat entre el públic assistent. Desenes de persones s'han concentrat aquest dijous a la tarda al Raval de Montserrat per mostrar el seu rebuig a l'acord signat entre la Unió Europea i Turquia per l'expulsió dels refugiats sirians que arriben a les costes gregues. L'acte ha estat organitzat pel Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana de Terrassa, sota el títol de No en el nostre nom. En el transcurs de la protesta s'ha desplegat un mural on nombroses persones han escrit missatges en diversos idiomes en suport als refugiats. La síndica de Greuges de Terrassa, Isabel Marquès, ha llegit un manifest al qual ha recordat que la legislació internacional prohibeix de portar possibles demandants d'asil a un tercer país que no contempli la possibilitat de demanar protecció internacional, com ara Turquia. La síndica també ha lamentat que la Unió Europea ha estat disposada a acabar amb tots els valors d'igualtat i solidaritat que diu defensar aproximadamente 80 anys. lo mismo que a del 38 L'escriptor i periodista Rafael Nadal ha visitat aquest dijous la nostra ciutat per tal de pronunciar una conferència a l'aula gran de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Terrassa. L'exdirector del Periòdico de Catalunya ha parlat als assistents de com neix una novel·la L'escriptor gironí ha publicat diverses novel·les, algunes d'elles guardonades, com és el cas a l'any 2012 del Premi Josep Pla de Narrativa en català per l'obra Quan érem feliços. L'Aula Gran va ser fundada l'any 1991 amb l'objectiu de promocionar i difondre la cultura de l'àmbit universitari entre la gent gran mitjançant conferències i altres activitats culturals complementàries. L'entitat és oberta a totes les persones adultes interessades a ampliar els seus coneixements culturals en totes les branques del saber. L'aula gran està tutelada per la Universitat Politècnica de Catalunya que certifica la qualitat i nivell cultural de les activitats. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge sumar 3 punts a l'estadi olímpic davant el Masnou, una victòria que faria que el conjunt agrenc sortís de la zona de descens. De fet, visita l'olímpic al coet de la categoria al Masnou. L'entrenador del Terrassa, Toni Rodríguez, podrà comptar amb tota la plantilla, a excepció del lesionat Xavi Arnau. El Terrassa Futbol Club torna a la feina després de l'aturada de Setmana Santa. El conjunt que prepara Toni Rodríguez rebrà aquest diumenge el Coel Mas Nou amb l'objectiu d'allunyar-se com abans millor de la zona de descens que marca el Rubí a només dos punts del Terrassa. Per aconseguir-ho, Rodríguez aplica la fórmula del partit a partit. L'objectiu més clar és guanyar diumenge i tot el que més ja vindrà. O sigui, si el, la, la nostra idea és el partit a partit de que, que ens farà sortir d'aquesta situació. Si pensem més enllà d'aquesta situ, situació, ens equivocarem i farem el cuento de la lletxera que no ens val. Ens val el partit de diumenge i ja està. El tècnic Agarenc no es fia del Masnou i vol el seu equip concentrat als 90 minuts. Sí, si sí, creiem que el Mas no, ja és un equip que, que està al descens, ens equivocaríem. O sigui, no serà un partit gens fàcil, tot el contrari, serà un equip molt complicat perquè crec que és l'últim tren que, que, que ells tenen. Per amb ells és l'últim tren, però per nosaltres són tres punts que ens donarien molta tranquil·litat i intentar eh, estar al capdavant del pelotón aquest que, que estem per, per entrar a la zona de descens. Per aquest partit, Rodríguez podrà comptar amb pràcticament tota la plantilla. Només té la baixa de Xapi Arnau. El partit començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Arnau Llopar Carbó i el podreu escoltar en directe, com sempre, a través de la Ràdio Municipal de Terrassa amb les veus d'Àngel Cardenas i Miqui Romagosa. Per cert, que aquest 2016 el Terrassa Futbol Club compleix 110 anys d'història i aprofitant l'efemèride, el club vol gravar una versió més moderna i actualitzada de l'himne. Per fer-ho, ha comptat amb el músic Quim Carreras, excantant de Guapatxà Combo, que ha preparat una base musical. Ara el Terrassa Futbol Club ha convocat a través de les xarxes socials un càsting per trobar 10 persones que siguin les que gravaran les veus. Per apuntar-s'hi cal enviar un missatge privat a través de la pàgina oficial de Facebook, un tuit al seu compte de Twitter o presentar-se a les mateixes oficines del Terrassa a l'Estadi Olímpic. La selecció espanyola de Waterpolo debutarà diumenge que ve al preolímpic que es disputarà a Trieste i que ha de servir per decidir quatre places per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Entre els seleccionats hi ha dos jugadors del Club Natació Terrassa, Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón. El combinat que dirigeix Gavi Hernández està enquadrat al grup B i tindrà com a rivals els Països Baixos, Alemanya, Itàlia, Sud-àfrica i Kazajistán. La primera fase s'acabarà dimecres. Els quarts es disputaran divendres que ve. Les semifinals dissabte i la final serà diumenge dia 10 d'abril. Cita solidària per als amants de l'atletisme, aquest diumenge arriba la tercera edició de la cursa per la justícia social. S'espera batre rècord de participació. Per a la cursa infantil, el preu és d'un euro i un quilo d'aliments, mentre que la d'adults és de tres euros i cinc quilos. Les inscripcions ja estan tancades, però l'organització encara reserva algun dorsal. Aquest diumenge es disputarà la tercera cursa per la Justícia Social de Terrassa. L'organitza Comissions Obreres del Vallès Occidental, Catalunya Central i Prodis amb la col·laboració del Consell Esportiu Creu Roja i l'Ajuntament. Com en les dues edicions anteriors, l'objectiu és recaptar el màxim d'aliments possibles per a les famílies més necessitades. En les dues primeres curses va ser de 10.000 quilos. Aquest any es pretén superar la xifra. S'ha insistit en l'aportació de llet, cereals, esmorzar i cacau en pols. Com a novetat, hi haurà un espai on els més petits podran gaudir de xocolatada i tallers. A les 10 del matí es donarà l'inici a la cursa infantil d'entre 500 i 1.500 metres de recorregut. A les 11 sortiran els usuaris de prodis en cadires de roda i els atletes que els acompanyin. Un quart d'hora més tard, la resta de corredors i corredores per la prova de 5 quilòmetres. El propòsit és poder arribar al 1000 d'atletes. És una competició de córrer, però veritablement no venim a córrer. Venim a col·laborar, venim a ajudar i a fer un cop de mà a aquells que més ho necessiten. I per això jo li diria a tothom que pugui que vingui. Si no pot venir a córrer, que vingui a caminar, que porti els fills, que està bonic que vegin aquestes coses. Aquest any eh, no m'hi puc negar a venir, passi el que passi intentaré portar el màxim de gent possible i els que puguin que col·laborin a portar cadires, a anar amb nanos que no puguin córrer perquè se sentin feliços i puguin realitzar el seu somni, que crec que és sentir el que se sent quan una persona pot córrer. Per a la cursa infantil el preu és d'un euro i un quilo d'aliments, mentre que la d'adults és de 3 euros i 5 quilos. Encara que les inscripcions ja estan tancades, l'organització reserva algun dorsal per a aquells que es vulguin inscriure a última hora. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem la informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona nit i, sobretot, molt bon cap de setmana. A veu. Thank you.